Donem la benvinguda als familiars dels festers i festeres, amics, autoritats, veïns i veïnes. Donar pas als verdaders protagonistes, a ells i a elles, els joves, al futur d'una nova generació de promeses, que mantindran sempre el record d'aquestes festes que seran recordades com un parèntesi molt especial en les seues vides. La festa s'acosta i ens preparem per a celebrar-la, on l'aprofitarem per a descansar de la rutina diària, donant pas a totes les activitats festives que tenim per davant gaudint d'aquests dies de festa, que són únics al cap de l'any. La joventut és la que obre pas per a començar a viure estos dies tan especials, junt als nostres amics i les nostres famílies. Un raig de llum i d'alegria que tan sols els xics i les xiques són capaços d'aportar a cadascú de nosaltres, il·luminant els carrers del poble amb balls, desfilades, velades, sopars, activitats, un sinfín d'energia positiva que ens transmeten recordant-nos que un any de la nostra vida també van ser festers i festeres. És per tant que vos volem donar les gràcies per tot el que heu aportat, amb la vostra incansable energia, la qual manifesteu en estos moments, fent-nos sentir les ganes de compartir tots els sentiments.
A continuació, donem pas a Jordi Parisi, que dedicarà unes paraules als festers i festeres. I un any més, les festes d'agost han arribat. S'adoneu lo ràpid que passa el temps? No sóc Cronos, el déu del temps de la mitologia grega, però sí un veí de Castelló que amb molta il·lusió va acceptar la invitació dels festers i festeres per a que fora el seu mantenidor. Per descomptat, sense l'ajuda dels veïns i veïnes de Castelló, les seues festes, com a molt, podrien ser ficció. Però no, així les tenim. Són una realitat. Doncs nosaltres, permeteu-me que diga que som el fluir d'un poble, que anem escrivint la seva història. Som la seva essència. És que amb les nostres vides quotidianes anem brodant a poc un meravellós tapís i cada instant que passa, si volem, pot ser únic. Observem com el seu terme, els seus arbres fruiters, estan pintant de manera distinta segons l'estació de l'any. La llum del sol, que ara a l'estiu ens regala més intensitat. Ve la tardor i les rames dels arbres es tambalegen i a poc van caiguent les seues fulles. La calma de l'hivern ens porta al despertar que porta la primavera, on tot renaix i es renova. Mentre el campanar marca les hores o mentre creixca un arbre al turó de l'ermita, hi haurà vida en el nostre poble. Per això ens disposem un any més a viure-les. I recordeu que tots som el fluir d'un poble. Crideu tots amb mi. Visquen aquests jovens, visca Castelló i visquen les seues festes de 2013. Bona nit en aquest calorós i esperat dia. Ens agradaria començar presentant-nos al públic com a Cristian Ortega Crespo, fester de Sant Roc, i Anna Benavent Llopis, festera de la Puríssima, i per tant representants de festes i festeres en aquest acte. Després d'un any carregat de treball, il·lusió, responsabilitat, diversió, arriba l'hora de la veritat. Passem a anomenar tots els agraïments. Primer que res, volem fer una menció honorífica als nostres familiars, ja que sempre han estat al nostre costat en tot moment. Sabem que sense ells res hauria sigut igual d'especial. Moltes gràcies per el vostre suport. També agrair a l'Ajuntament del nostre poble tota l'ajuda que ens ha proporcionat. Ens ha sigut gratificant veure que en cada un dels passos que hem donat sempre ens han recolzat. Com no, donar les gràcies a tota la gent de Castelló de Rugat. Estem orgullosos de ser festers d'aquest poble. Ara mateix vos mirem les cares i vegem cares de felicitat i d'identificació en la vostra festa. Nosaltres som els protagonistes, però vosaltres sou el paper fonamental. Aquest any per a nosaltres ha sigut inolvidable, llarg i a la vegada curt. Ara tan sols queda el millor. Sabem que tenim una gran responsabilitat. Per això, durant tot aquest temps, hem estat treballant per a que vosaltres, la gent de Castelló de Rugat, es senta orgullosa dels festers i festeres del seu poble. Ajuda, sacrifici, felicitat, il·lusió, implicació al màxim, sinònims que es queden curts per a descriure unes festeres que, per a nosaltres, i segur que per a la gent de Castelló de Rugat, són úniques. Ho hem compartit tot, risses, plors, inclús el local. Esperem i tenim el desig de que tot el que hem viscut aquest any seguisca endavant. Tota gent vol a les millors persones al seu costat i vosaltres sou les millors persones que hem conegut en la nostra vida. Ja per acabar, volem dir a tota la gent de Castelló de Rugat i dels pobles del voltant que estos dies els visitaran, que passeu tots unes molt bones festes i en el desig de que en el vostre record perduren estos festers i festeres que tanta feina han fet perquè avui el poble de Castelló de Rugat tinga les festes que es mereix, les millors. Bona nit a tots i totes i moltes gràcies. Finalment, l'alcalde José Miguel Barranca dirigirà unes paraules als festers i festeres. Molt bona nit. La veritat és que després dels parlaments d'enguany, uno li se pot fer el discurs molt més curt,
perquè s'han dit moltes coses molt boniques, molt reals i molt emotives de cara als festers, de cara a la festa, i per tant, estimats festers i festeres de Sant Roc, de la Puríssima, festers d'agost, bona nit, i en nom de vosaltres m'agradaria poder-me dirigir i manifestar el meu sentiment de cara a lo que representen aquestes festes i a lo que representeu vosaltres. És una gran satisfacció per a mi com a alcalde i com a amic de tots vosaltres que he pogut anar fent-me a poc perquè últimament he tingut la sort d'estar més amb vosaltres en un dia tan especial com la vostra presentació de festes que cada any aneu consolidant amb més força i amb un major compromís entre els veïns i les veïnes del nostre poble. 25, sí, quasi res, 14 xics, 11 xiques que formeu l'engalanament d'aquest escenari, preciós per cert, el que vosaltres veu elegir en la presentació de les nostres festes de l'estiu. És cert que no ha estat tot el preu de vosaltres com haver volgut, però vos assegure que no és menys cert que des del primer moment vos he seguit i observat durant tot l'any de treball que heu realitzat i sé que haveu estat entregats al màxim perquè en un moment de dificultat volíeu donar per al poble el millor. I és per això que vull dir-li al poble que sé que sou un exemple de compromís i entrega per a preparar en uns moments de dificultats el millor i el més gran per a tots els nostres veïns i veïnes de Castelló de Rugat. La programació que enguany presenteu, com es veu perfectament al llibre de festes i que junt a la LIN, la 24 hores, com digueu, ho heu dit antes per ahir i és de veres, haveu elaborat, és la programació de la responsabilitat en una quantitat d'actes espectaculars per a un pressupost tremendament ajustat que vos vam donar ara fa pràcticament un any. Des del primer moment, degut a les difícils circumstàncies econòmiques, de les que lamentablement estem parlant ja massa en els últims anys. Però és un orgull i una gran motivació per a mi i per a la gent de l'Ajuntament el veure que no esteu dispostos a que les festes siguin, a més, en moments que no tenen ningú per què, ni boicotejades, ni polititzades, ni crispades, ni dividides. I això és un orgull que vos assegure que no només l'alcalde i l'equip de govern, sinó la immensa majoria de veïns i veïnes que vos acompanyen dia a dia en la representació que avui exposeu ací, vos estarà sempre tremendament agraïts per dignificar les festes de Castelló de Rugat. Estimats festers de Sant Roc i festeres de la Puríssima, ho haveu fet molt bé. No heu caigut en la trampa de la provocació ni de la crispació ni de fer política, heu fet germanor i és el que s'ha de fer, germanor, fraternitat i elaborar el millor programa per a la immensa majoria de la societat civil, per a la immensa majoria de la gent que avui ens acompanya ací i altres que per altres circumstàncies ens acompanyen en altres moments i avui no estan. Per tant, enhorabona. Finalment, estimats festers, festeres, no volguera passar per alt també l'agraïment especial que mereixen tots aquells festers que es troben dins de cada una de les filades de moros i cristians, que inverteixen molt, que treballen molt, que fan moltíssima loteria i que és una lucha incansable any rere any per a poder disfrutar 4 o 5 dies de festa. I això, de veritat, que en els moments que corren també és algo que deguem destacar, i més quan te va l'ambaixada, a més, quan hi ha il·lusió per engrandir també les festes de moros i cristians, quan hi ha il·lusió per fer diada, per fer l'ambaixada cada dia més espectacular, per mantindre el número de comparses que té el poble de Castelló i a poder ser engrandir-les. Tot això n'hi ha que destacar-ho i tot això n'hi ha que reconèixer-ho i aplaudir-ho. Per tant, tampoc puc deixar per alt la gratitud a la col·laboració que ens presten des de no fa molt de temps o d'una manera més intensa la gent major de Castelló de Rugat. La gent major, avui, l'altre dia començàvem en un sopar en ells i eren pràcticament 150 majors, 140 i pico.
i obrir les festes amb la gent major, unes festes que pareix que només siga per a la joventut i poder-les tancar també en la nit de les paelles, és algo per agrair a aquesta gent, a la societat major, i per nomenar també un dia com avui, faltaria més. La banda de música que demà, a continuació d'aquest acte, continua encetant les festes de l'estiu, les festes de Sant Roc, i que a més, com sabeu, estan en vespres celebrant el que és el seu 150 aniversari, quasi res. Aprofitar per a donar les gràcies quan t'engalanen en la gran qualitat musical els nostres carrers, les nostres places, i felicitar-los per aquest 150 aniversari que encara que ja hem començat en algun acte molt emotiu, de segur que tancarem d'una forma espectacular. Com veieu, les gratituds podrien ser moltíssimes més, però vull tancar les meves paraules dirigint-me amb afecte i amb gran estima de veritat a tots aquells que continuen passant-ho mal, desocupats o amb alguna malaltia en aquests moments. I de veritat, des d'ací, en nom dels festers i en nom meu, m'envio el major dels abraços i el major dels ànimos també. Ja sense més, estimats festers i festeres, permeteu-me que em despedisca de vosaltres, que vos diga que ha sigut un any no fàcil del tot, però que hem complit el que ens hem proposat. Se ho vau proposar, haveu aguantat i haveu aplegat a fer i acabareu fent des de la presentació fins a l'últim dia de festes el que el poble ni s'imagina. Ha sigut un gran treball, ha sigut una gran dedicació, heu volgut compartir inclús fins el local, i ahir hem estat, és a dir, això és pegar un pas més, això vol dir que ja la figura de la xica en les festes ja no la maneja ningú, i això és important, saber que és 18 anys i la festa de l'estiu serà igual per als xics i per a les xiques, cosa que ens vam proposar tots conjuntament ara fa 6 anys, i esperem que això no tinga mai un lamentable final, que estic segur que en la força que tingueu i en el plantejament que haveu presentat les festes any rere any, això quedarà consolidat per a sempre. Per tant, moltes gràcies per l'exemple, per l'entrega i per el compromís que tingueu en el poble de Castelló de Rugat. Un plaer, bones festes a tots, a passar-ho bé i visca Sant Roc! Bona nit! Ja sols ens queda demanar l'aplaudiment de tots els assistents que en esta nit heu fet possible que ells avui siguen els verdaders protagonistes, per als quals demano un fort aplaudiment desitjant-los el millor. Gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i bona nit.